La CUP farà d'observador i d'interventor a tots els col·legis electorals que hi hagi. I demanem el sí a totes les cardeuenques i cardeuens el proper diumenge, dia 13 de setembre. No entenem que si una persona que està treballant, està vivint a Cardedeu, no tingui dret a decidir el futur del poble i del país. Precisament nosaltres des de la CUP hem editat un petit volant on indiquem en 5 idiomes diferents, fins i tot el castellà, l'àrab, el masiac, el romanès i el català, doncs la possibilitat de votar i com s'ha d'executar. Tothom que visqui a Cardedeu i treballi a Cardedeu té dret a pronunciar-se.